tienes Tinder, podemos hablar. És a lo, tio, o sigui, no sé si ens m'acaben d'arribar. Estàs matat, saps? Com? Si no que era per pagar una... No, l'he vist l'altre. Pues tots així, O sigui, és que estava fent passar per mi. No, Natàlia. Ai, no hi és robots. Si vols, no. Però Natàlia, crec que estaries millor a l'altra banda, ja, a l'ombra, no? Que li toca molt el sol. Per què no te'n vas amb aquells seients? Que ara mateix, a més n'hi ha dos, pots estar com més còmode, si no vens bé. Posa't allà, jo et vigilo. llavors anava al carnaval de Sabadell. En tren, saps? I estava a Salou i em trobo amb un grup que m'agrada molt. I em diu, hola Marina, tal, te invito a cenar con mi novia, no sé qué, vale, vale. Esa novia anava disfrazada, i era una borde, i em deia, mira, unos pizzas, mira, y nos quedamos aquí, y la tía, unos pizzas rápidos. Se la habían ganando a tal, y el producto es muy caro. No voy a ir ahí. Yo me digo, yo comer. Aquí, cuatro nueces, y un montón de plaza alrededor. Al día que després del carnaval. Que és un... Jo també, però l'altre dia... Bueno, no sé si te'n recordes, aquell dia que em vaig anar directament a la dutxa, no estava, era la Paula. Bueno, un dia estava la Paula al menjador, sí, la setmana passada, sí. Estava la Paula al menjador, em vaig despertar a la superdescol·locada i me'n recordava que havia dit això. Vaig sortir de l'habitació i vaig dir, Paula, he fet una gincama, i me'n vaig anar a la dutxa directament perquè estava tota subada i no me'n recordava haver dit una gincama. No vaig poder dormir i me'n vaig anar directament a la dutxa. Estava tota subada i amb marques del llit, però molt heavy. Jo no sé què havia fet. I em va passar el mateix el dia del carnaval. Vaig tornar a despertar-me així, on estava, em vaig sortir a l'ella estava d'aquell. I que jo porto tu carnaval el divendres, estava mirant, jo vaig dir, no sé, ja has de tenir una sort, clar. Però realment. I llavors, això, tot fet. Així, saps? Que estava sola així, i vaig fer. El vinyet, el peris, si tu penses que s'ha d'esperar per fer el primer braç, Sí, Valente me pasa. I llavors, tampoc. I llavors això... jo que m'estava caient. I després li vaig dir, què passa ara? I diu, les sprays a la cara, con las tías al carnaval. I su hija està ahí. Jo espera que estaven tirant spray de la cara. Buah, tia, el dia del carnaval no ens vam com l'escola. I estava fent el típic que dones cops a la mà perquè s'emparti, vale? No ho estava fent. I com que jo com que ja sabia de què era persona, li vaig tornar. I l'estava mirant mentre estava tornant. Pots anar amb aquesta motxilla? Sí, la tia es va canviar de lloc. Si no pot ser d'aquí, Jo però i vaig pensa dir, de mi, ven a ella, no sé, vas a joder, que puta madre. Ja, és que em va fer molta ràbia perquè m'estava donant superfort. I en plan, tio, què passa, saps? I ja quan em vaig veure d'aquí era no sé què, li vaig dir, s'espera la puta de Déu. I bueno, el tio em va dir, què passa, gilipollas, amb ella? O sigui, has començat tu, mira la conxuxa, però he començat a fotre d'ella, però molt heavy, però m'estava fotent, no em feia ni intimitat, ni res, era una tia, una amiga seva, primer de bones, però jo no volia que jo li deia, tia, estàs
Sí, va a ser súper romántica. No, tía, ya tanta si la meva amiga se va a pasar, no sé qué es va a mirar y va a ser como, yo pensé que vas a partir la cara. What the Va fuck? a ser súper grande, porque me queda tan la cara però de la encara tía pesada que quan la vegi algun dia li dirà, Esta lo me llama de funeral. mira, això espero, perquè si la veig dirà, t'ho juro, que pesada. Ya pasado. Es que vaya dos. Porque entre Ya. tú y la otra como que No, però t'ho juro que va començar ella, jo no vaig pensar, ya, pero si cambia de lloc, tú no le estás dando. joder, i per què començar? Es va canviar de lloc perquè jo li vaig tornar. Pues ya está, pues esto. No me parece, porque después estaba murmureando por ahí, ¿sabes? Y era como si me acabas de murmurear de mí. Uy, uy, Yo uy. como la cara, tío. A mí si em vens a parlar, no, mira, perdona, que no sé què, saps? O, vale, tu ets tornat, però no em facis més, saps? Pues, no entiendo, porque vagi com dient-li a les teves amiguetes que si ets tornat, ¿entiendes? No sé, no, i és que si no m'ho passo bé, no estic d'acord. Molta gràcia la Paco perquè va acabar dient que la seva amiga era una pesada i Tenen sort que a la mica no tenen fotut amb cotxe. Escolta, perquè no ha passat una cotxe. La mica No, un amic seu. no va passar i una mica més per el fet de dir, tio, que passar algun punt a meter-li, saps? Perquè hi ha molta gent que es va quedar esperant i s'ha quedat a la cotxe